abans, doncs no voldria posar una E, perquè no és 30. Tampoc és una A, li poso aquest símbol. 30. 30. Compte, quin és el costum, quin és l'error més freqüent? Doncs confondre 13 amb 30. S'escriuen molt diferents, però quan parlem anglès, sobretot al principi, veurem que ens costa i dubtarem si ens han dit 13 o 30. Penseu que el català és una llengua en què les enes, al final de paraula, doncs no les solem tenir. Diem una mà, però diem dues mans. Per exemple, ens mengem la ena en el singular. Per tant, el català es podria dir que és una llengua en què la ena, tot i que existeix al final de paraules, però no és gaire freqüent. Per tant, el nostre cervell automàticament, quan senti 13, dubtarà si és entre 30 o 13. I el mateix ens passarà amb la confusió entre 40 i 14 o entre 50 i 15. La pronunciació de 40. Veiem que ja ens acostumem a posar els dos puntets per dir que és una miqueta més llarga. 50. 60. 70. 80. 90. I 100. 100. Aquesta pronunciació no és gaire acurada. Vaja, la representació de la pronunciació que jo he fet, 100, no és gaire acurada. Però, de moment, ens servirà. De fet, alguns podríeu dir que aquí, al final, gairebé que ha sonat com 100, sense posar-hi cap vocal. Cap problema. El que us sembli a vosaltres millor. Per tant, amb això ja hem vist que si volem dir, per exemple, 44, direm 44, ens recordarem que no hem de posar la U a 40, però sí que l'hem de posar en el 4. Si volem dir 99, direm 99 i li posarem, com sempre, el hyphen, aquí, entre la desena i la unitat. I si diem 63, diríem 63. Si volem dir 88, seria exacte, 88. Si volem dir 71, seria 71. I si volem dir 56, seria 56. Encara sort, penseu que en l'alemany, per exemple, és una llengua en què funciona a l'inrevés. És a dir, que el 53, en comptes de dir 53, diu 3 i 50. L'anglès, en el passat, va ser així. De fet, si llegiu algun llibre una miqueta més antic de l'època victoriana, potser Charles Dickens, potser algun llibre d'aquesta època, veureu que els números grans tenen aquest costum de seguir la tradició més de l'estil alemany. Recordem que l'alemany i l'anglès són dues llengües molt relacionades, per tant és normal. Per sort nostra, els números actualment es diuen de la mateixa manera que nosaltres els diem. Anem ara a aquests números d'aquí. Aquest d'aquí és 1000. 1000. I sí, és cert. Nosaltres utilitzem un punt per dir els milers, en canvi ells posen un U. La pronunciació seria 1000. Poso el símbol, ens l'acabarem aprenent. 1000. 1000. La coma, ells fan la coma per parlar dels milers, en anglès, en canvi, la coma es fa servir per parlar o sigui, el punt és el que ells fan servir per la coma. Nosaltres seria
1,7 i ells li diuen 1.7. 1, per exemple, 1 point. I algú dirà, doncs jo no he sentit una I, he sentit una E. D'acord, 1.7. A mi m'agrada més, faig com a comentari, representar-ho com una E, perquè ens alliberem de la dictadura de l'alfabet. Soc un defensor de que si volem aprendre una llengua hem d'oblidar-nos de com s'escriu i parar molta atenció a com es pronuncia. A vegades veiem que és una I i llavors diem una I i segurament el que tenim allà és qualsevol cosa menys una I. Anem a veure com diem els anys. L'anglès té una manera especial de dir els anys i és que el diuen de grups de 2 en 2. Nosaltres diríem el 1975. Perdó, el 1975. Això seria el 1975. No, nosaltres diem 1975, tot junt. En canvi, ells diuen el 1975. És a dir, que aquest d'aquí seria el 1975. I aquesta altra data no seria el 1714, sinó que, exacte, seria el 1714, el 1714. El 2022 és com es diria en anglès. No dirien el 2022, sinó que dirien el 2022, tot i que també s'admet en aquests casos, a partir del 2000, també s'admet dir 2000 and 22. 2022. Què més coses hauríem de dir dels números? Exacte. Anem als asteriscs i amb això ja acabem els números. Això ja és per un nivell més avançat. Una altra manera de dir-li el 0 és aquesta d'aquí. Una lletra O. Això quan passa? Doncs quan haguem de dir un número de telèfon, per exemple el 675 01 20... no vull dir cap número perquè és possible que aquest número existeixi, però diríem excuse me, what's your telephone number? Disculpa'm, quin és el teu número de telèfon? Yes, it's 675 01 2 i acabaríem de dir el telèfon 675 01 2. No és l'única llengua en què el 0 té un número diferent, té un nom diferent quan fem els números de telèfon, o xifres d'aquestes llargues. L'alemany, si no el recordo malament, zwei és el número 2, però zwo és quan fem el mateix amb números de telèfon. Val? Molt bé. I una altra manera de dir el 0 seria nil. Nil. Això passa sobretot en els esports. Si diem com ha quedat el partit entre el que sigui i el que sigui i han empatat, diríem que és nil. I si anaven 2-0, diríem 2-0. Però no diríem 0. Val. Això cal saber-ho? No. Que em soni una miqueta, sobretot a aquest nivell, però no cal saber-ho. I, de fet, ara recordo que hi ha una tercera manera de referir-nos al 0. I aquesta farà molta gràcia. Love. Sí, com estimar, com amor. Però això només en el tenis. Al tenis la puntuació 0 es diu love. Per tant, 0, O, si és un número de telèfon, nil, si és un resultat esportiu, excepte quan és un resultat esportiu del tenis. Llavors diem love. I bé, espero que hagin quedat coberts tots els números. Bé, els números
cardinals, és a dir, els que no ens indiquen ordre. En un altre vídeo ja parlarem de com es diu primer, segon, tercer, quart, cinquè, sisè, setè, etc. Moltes gràcies.